Encara de camí a Civitavecchia, el cardenal Sistac ha completat un matí amb diferents actes. Abans d'arribar a la primera parada, Puerto Torres ha participat en un programa especial de Radio Estel des del Ferri juntament amb mossèn Jaume Aimar. Jo no sé per què em venia a la ment aquest plec de la joventut amb aquelles catequesis pel llac de Banyoles. Avui escoltarem una catequesi del senyor cardenal, però per un llac una mica més ampli, que és la Mediterrània. Efectivament. Ha estat un espai que ha servit per repassar la història de les dues entitats, que aquest any compleixen anys, i també per tractar temes d'actualitat com el Sínode de les Famílies o la segona part del Congrés de Pastoral de les Grans Ciutats que se celebrarà pròximament. També s'ha parlat de la carta pastoral del cardenal Sistac i del llançament del nou full dominical. Ramon Oller, delegat de mitjans, explica les avantatges d'aquesta renovació. He fet una tipografia nova que s'assembla molt a les lletres de l'Observatorio Romano. Molt més senzill, el que ens permet és fer dues coses jo crec importants, és tenir unes bones fotografies i una bona qualitat fotogràfica, a més una lletra més grossa i la possibilitat d'anar-lo ampliant progressivament amb una altra cosa que vostès potser no se n'adonen, que és que nosaltres tenim que preparar el full quasi en 3 setmanes d'anticipació, però a partir d'ara podem ja fer-lo simplement en la mateixa setmana. Finalment, els actes del matí s'han tancat amb una conferència del cardenal, sota el nom El Papa que anem a veure, i una eucaristia on l'arquebisbe de Barcelona ha tingut un especial record per Radio Estel i Catalunya Cristiana. I a tots els que fan possible Catalunya Cristiana Radio Estel, col·laboradors de tot tipus, també els que ajuden econòmicament. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Uns moments íntims i de pregària a l'espera del gran dia de demà amb la visita al Papa Francesc.